I de fet, així com el Jaume i el de Valdà... Esquerra Republicana de Catalunya de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant presenta el butlletí informatiu al municipi en un acte obert a la ciutadania. La primera xerrada es va celebrar divendres 5 de maig a 8:45 del vespre a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant i a les 10 de la nit a l'Auditori de Vandellòs. El grup municipal d'Esquerra Republicana hem vingut avui doncs, a fer una miqueta de feina de transparència i també de participació. En el primer cas, doncs, per explicar una mica a tota la ciutadania què és el que hem anat fent durant aquests 2 anys que portem ja de legislatura des del grup municipal, totes aquelles iniciatives que hem portat al ple, la nostra forma de treballar, i també doncs, per escoltar una mica la ciutadania, quines són les seves preocupacions, què els interessa, què els sembla bé, què els sembla malament del que s'ha fet fins ara l'equip de govern, i doncs, recollir una mica tota aquesta informació i doncs, apropar-nos més a la ciutadania. Aquest dilluns a 8:45 del vespre es presenta el butlletí d'Esquerra al nucli de Masboquera i dimarts 9, en el mateix horari, al de Mas Riudoms. I com s'ha de fer, però nosaltres estarem...